us poso sobre la taula un tema que per la majoria no en teniu ni idea, com passa el 99% de la societat. Però fa 100 anys, aquest 25 de desembre, farà 100 anys que van començar el tema de l'aviació comercial. Per entendre el tema hem de començar amb la Primera Guerra Mundial i aquí hi ha una sèrie de dades que són les que interessen. Fixeu-vos aquí baix que al començament del conflicte, el 1914, hi havia entre tots els contendents un total d'uns 600 avions adscrits als exèrcits. El dia que s'acaba la guerra, n'hi ha en actiu 13.041, tenint en compte que de Rússia no se sap exactament. Si ens ho mirem, més de mig milió de treballadors. Final de la guerra, quan s'acaben els trets, es para la producció en sec, una producció queda en cadena ja, i per tant es genera un problema a les empreses. Si mirem per altre costat el número d'avions produïts, veiem que durant el conflicte se n'han produït uns 177.000, una quantitat impressionant. Què passa amb tot això? Què fan les fàbriques? Les fàbriques, de cop i volta, paren, perquè les demandes venen en funció de les necessitats del conflicte, no de les necessitats de mercat. I això anava a més cada vegada. Llavors s'han de buscar una sortida. I si a més mirem a la part de sota del país el número de pilots que hi havia, veiem que hi havia una quantitat industrial de pilots, 50.000 formats. D'aquests, una part d'ells han descobert el món de l'aviació i volen seguir aquí. Tinguem en compte aquestes dades i després mirem a sota a l'estat espanyol en quina situació estava el 1918. 116 pilots militars, dels quals la meitat només havien volat fent el curs i després en destinacions de terra. I de civils, 35. 35 en tot l'estat l'any 18, dels quals que es mantinguessin en forma i volessin regularment un 6. Això ens dona idea quina situació hi pot haver-hi de cara a tenir indústria o no tenir indústria. Clar, què fan les fàbriques? Les fàbriques han de buscar la vida. I d'això en parlarem d'aquí un moment. Abans, tinguem en compte, durant la guerra, al costat d'Alemanya, hi havia un constructor d'avions, que és aquest senyor. Era un holandès que havia nascut a l'illa de Hala, quan era colònia holandesa, i que va desenvolupar la seva vida a Alemanya, avui dia aeronàutica, a Alemanya. Ell ja va preveure en el conflicte que a l'acabar l'aviació seria necessària com a element comercial i ja desenvolupa delegat un prototip de model de transport, l'evolució del qual que es posarà en servei és aquesta fotografia. Deixem-ho aquí i ara vegem a l'altre costat, a França. A França hi havia aquest senyor, Pierre-Georges Latécoère, tenia una indústria heredada del seu pare de metall i va fabricar durant el conflicte doncs, carcasses d'artilleria, de munició d'artilleria, cuines, etc. I va decidir, a més, presentar-se un concurs per la producció d'avions militars, que seria el de la foto de sota, el Samson S2 SA2, i el va guanyar. I llavors va tenir un contracte per produir-ne primer 600 i amb la prolongació del número d'avions a 1.000. Aquest senyor va tenir que començar de zero. Va crear la fàbrica, que és la fotografia de dalt, a Montalbran, que està al costat mateix de Tolosa, i, a més, amb molta rapidesa, va passar a tenir un ritme de producció de 6 unitats per dia. Tinguem en compte que això succeeix a l'any 17. Ell, un dia, perquè els avions, quan sortien de fàbrica, abans de ser lliurats a l'exèrcit, es feia un vol de prova. Amb un d'aquests que es feien, i va anar ell que de tant en tant ho feia, el mes de maig del 18, i va començar a pensar que bé, els avions podien servir per quelcom més que fer la guerra, que podien tenir un servei, diguéssim, social. Llavors va començar per pensar que els interessos de relació comercial entre França i Amèrica del Sud, sobretot Argentina, eren grans. Per què no fer una línia? Parlem en una època en què l'aviació comença a tenir una mica d'identitat. Abans de la guerra això era suïcida. Ara s'atreveix a pensar-ho.
I d'aquí va perfilar la idea. Llavors crida un amic seu, Beppo De Masini, que era un senyor d'origen italià, que havia lluitat amb l'exèrcit francès com a pilot, i que a més era un individu que tenia moltes dots diplomàtiques, sabia quedar molt bé i parlar i tenir empatia amb la gent, i el crida i li fa partícip del seu projecte. Llavors què passa? Aquest senyor, que el veiem aquí dalt, a la fotografia, sentat al vehicle, decideix que s'ha d'anar per feina. No es pot estar esperant constantment que vinguin les ordres de les autoritats, perquè si no, no s'acaba mai. Llavors, què passa? La guerra acaba a començaments de novembre del 18. El 7 de novembre ja se'n va a l'autoritat aeronàutica francesa i els hi presenta un dossier on està especificat fil per randa tot el projecte per fer l'enllaç. L'enllaç aquest s'havia de fer per etapes, perquè les característiques dels avions donaven el que donaven. Per tant, el primer objectiu era enllaçar Tolosa amb el nord d'Àfrica, que era un enllaç interessant perquè les comunicacions entre les possessions i les colònies del nord d'Àfrica francesa per terra eren molt lentes. Llavors, això podia tenir sentit. La idea era fer la línia per portar passatgers, càrrega petita i correu. I se'n va. Després de deixar-la, el projecte, i quan arriba a Tolosa, parla amb el seu amic i li diu una frase que és coneguda. Diu, he fet més de 500.000 de treballadors. Final de la guerra, quan s'acaba dels trets, es para la producció en sec, una producció que era en cadena ja, i per tant es genera un problema a les empreses. Si mirem per altre costat el número d'avions produïts, veiem que durant el conflicte se n'han produït uns 177.000, una quantitat impressionant. Què passa amb tot això? Què fan les fàbriques? Les fàbriques de cop i volta paren, perquè les demandes venen en funció de les necessitats del conflicte, no de les necessitats de mercat. I això anava a més cada vegada. Llavors s'han de buscar una sortida. I si a més mirem a la part de sota del país el número de pilots que hi havia, veiem que hi havia una quantitat industrial de pilots, 50.000 formats. D'aquests, una part d'ells han descobert el món de l'aviació i volen seguir aquí. Tinguem en compte aquestes dades i després mirem a sota a l'estat espanyol en quina situació estava el 1918. 116 pilots militars, dels quals la meitat només havien volat fent el curs i després en destinacions de terra. I de civils, 35. 35 en tot l'estat l'any 18. Dels quals, que es mantinguessin en forma i volessin regularment, un 6. Això ens dona idea quina situació hi pot haver-hi de cara a tenir indústria o no tenir indústria. Clar, què fan les fàbriques? Les fàbriques han de buscar la vida. I d'això en parlarem d'aquí un moment. Abans, tinguem en compte, durant la guerra, al costat d'Alemanya, hi havia un constructor d'avions, que és aquest senyor. Era un holandès que havia nascut a l'illa de Hava, quan era colònia holandesa, i que va desenvolupar la seva vida a Alemanya, la vida aeronàutica, a Alemanya. Ell ja va preveure durant el conflicte que va acabar l'aviació seria necessària com a element comercial. I ha desenvolupat delegat un prototip de model de transport, l'evolució del qual que es posarà en servei és aquesta fotografia. Deixem-ho aquí i ara vegem a l'altre costat, a França. A França hi havia aquest senyor, Pierre-Gerle Tecouet, tenia una indústria heredada del seu pare de metall i va fabricar durant el conflicte doncs, carcasses d'artilleria, de munició d'artilleria, cuines, etc. I va decidir, a més, presentar-se un concurs per la producció d'avions militars, que seria el de la foto de sota, el Samson S2 SA2, i el va guanyar. I llavors va tenir un contracte per produir-la primer 600 i amb la prolongació del número d'avions a 1.000. Aquest senyor va tenir que començar de zero. Va crear la fàbrica, que és la fotografia de dalt, a Montalgrán, que està al costat mateix de Tolosa, i a més, amb molta rapidesa,
va passar a tenir un ritme de producció de 6 unitats per dia. Tinguem en compte que això succeeix a l'any 17. Ell un dia, perquè els avions quan sortien de fàbrica abans de ser lliurats a l'exèrcit, es feia un vol de prova. Amb un d'aquests que es feien, i va anar ell que de tant en tant ho feia, el mes de maig del 18, i va començar a pensar que bé, els avions podien servir per quelcom més que fer la guerra, que podien tenir un servei, diguéssim, social. Llavors va començar per pensar que els interessos de relació comercial entre França i Amèrica del Sud, sobretot Argentina, eren grans. Per què no fer una línia? Parlem en una època en què l'aviació comença a tenir una mica d'identitat. Abans de la guerra això era suïcida. Ara s'atreveix a pensar-ho. I d'aquí va perfilar la idea. Llavors crida un amic seu, Beppo Della Signi, que era un senyor d'origen italià, que havia lluitat amb l'exèrcit francès com a pilot, i que a més era un individu que tenia moltes dors diplomàtiques, sabia quedar molt bé i parlar i tenir empatia amb la gent, i el crida i li fa partícip del seu projecte. Llavors què passa? Aquest senyor, que el veiem aquí dalt, a la fotografia, sentat al vehicle, decideix que s'ha d'anar per feina. No es pot estar esperant constantment que vinguin les ordres de les autoritats, perquè si no, no s'acaba mai. Llavors, què passa? La guerra acaba a començaments de novembre del 18. El 7 de novembre ja se'n va a l'autoritat aeronàutica francesa i els hi presenta un dossier on està especificat fil per randa tot el projecte per fer l'enllaç. L'enllaç aquest s'havia de fer per etapes, perquè les característiques dels avions donaven el que donaven. Per tant, el primer objectiu era enllaçar Tolosa amb el nord d'Àfrica, que era un enllaç interessant perquè les comunicacions entre les possessions i les colònies del nord d'Àfrica francesa per terra eren molt dolentes. Llavors, això podia tenir sentit. La idea era fer la línia per portar passatgers, càrrega petita i correu. I se'n va. Després de deixar-la, el projecte, i quan arriba a Tolosa, parla amb el seu amic i li diu una frase que és coneguda. Diu, he fet 400 quilòmetres. Llavors, el primer tram per estudiar era Tolosa-Barcelona. Llavors, s'havia d'anar per feina, no es podia esperar. I el 25 de desembre de 1918 fa el primer vol a Tolosa-Barcelona. El vol el fa en 2 hores i mitja, no hi ha cap problema, aterren a l'hipòdrom de Cantunis, perquè no sabien de l'existència del primer aeròdrom que hi havia a la boleteria, i tenen un acord amb Tallers de Terreter, que és l'empresa que operava l'aeròdrom, i perquè li donés assistència mecànica, perquè s'havien de fer més escales per arribar al nord d'Àfrica. Llavors, el fet, 25 de desembre de 1918, farà 100 anys. El primer vol amb objectiu establir una línia, o sigui, un primer vol amb intencions comercials. Mireu en què es converteix aquesta ruta el 1926. El 1926 tot el que és de color verd era la ruta que havien desenvolupat. Més un ramal que aquí hi ha hagut un error de la posada, que també sortia de Marsella i anava fins a Barcelona. En vermell estan les primeres línies espanyoles. La Societat Franco-Basca de Transports Aèrics, entre Biarritz i Santander va arribar. El 20, 21, Aeromarítima Mallorquina, el 22, Sevilla, Larache, Z, del 20 al 25. Això és perquè tinguem una mica una idea del que va representar. Estem parlant de Catalunya. Mireu, a partir del 34, aquí tenim la xarxa de tots els enllaços internacionals a l'estat espanyol. Fixeu-vos Barcelona, la blava és Lufthansa, que tenia dues rutes. La de passatgers fins a Barcelona, que a partir del gener del 28 fins al març de l'abril del 36 era fins Barcelona només, i a partir de l'abril del 36 s'allarga fins a Madrid. I la postal, que és la que arriba fins a Sevilla i tira més avall. Des d'Alemanya, passant per Barcelona, per arribar fins a Sud-amèrica, que ho fan en competència amb la línia francesa, que és de color vermell. Ja està.